cero a Vanessa, quien es el voto en el que se encendrá la traca, una traca que va como es tradicional. Y este es el momento. Y ahí está. Comença la crema de la falla de l'Ajuntament 2003. Si tot és com mana la tradició i ja diem que de la pirotècnia Antonio Cavaller de Montcada en saben de com fer una crema, el monument ha de caure de dalt cap avall, de dalt a baix, exacte. Recordem... I el foc ha d'estar ben repartit conforme estan veient vostès que està ocorrent. Recordem que Miguel Zamorano també s'ha encarregat este mateix matí de disparar la mascleta del migdia i que ahir també va ser l'encarregat de posar llum a València en aquesta emocionant i bonica nit del foc. Ahí veuen la base del monument com està cremant, el monument que dissenyà l'arquitecte Jordi Ballester, que han portat a la pràctica els mestres Villanueva i Santa Eulàlia. Un monument en l'enguany en el que se trencava una tradició classicista de monuments barrocs i clàssics. Se donava enguany una aposta per la modernitat i per trencar aquest classicisme. La veritat és que Villanueva i Santa Eulàlia han fet un monument de l'agrado de la part política, per entendre'ns, no? I també de la part popular, perquè el públic ha donat el seu vistiplau al monument d'enguany. Així és, el públic ha quedat content amb això, almenys és el que queda, el que tenen també, que saben els artistes, la gent dels ha felicitat, han quedat contents d'aquest monument. Un monument innovador, atrevit també, no té molts ninots a lo que és la base, però que a més és acabat tan metàl·lic també cridava molt l'atenció i segur que molts músics han volgut immortalitzar-se al costat d'aquest monument que es fa un molt que merescut homenatge. Veuen que els dos cossos, el cos central de la falla del monument estava composat per dos instruments musicals tan i tan tradicionals de les nostres bandes de música, com és eixa enorme tuba, 16 metres de tuba, i veuen ni més ni menys gegantina tuba, i dalt de la mateixa hi havia, hi ha encara, si no res no hi haurà, però encara queda un saxofó. I ens comentaven també la manera en la que els artistes han hagut d'emplear enginy i tècnica per a donar-li aquest acabat metàl·lic tan pròxim a la realitat dels instruments. Han hagut d'innovar, de buscar alternatives per aconseguir el resultat que finalment ha meravellat a propis i a estranys. És que sent de cartropedres tinga aquest aspecte metàl·lic tan realista. Lo que cridava moltíssim l'atenció una vegada a través de la plaça de l'Ajuntament, veure que el realisme dels instruments que semblaven efectivament que eren de metall. Han hagut de retocar-los. L'acabada de la falla ha estat molt acertada. Ahí estem observant a Vanessa Lerma com veu els últims moments, l'últim que queda de la seva falla. De moment la estratègia de repartir les càrregues i repartir el foc no sé exactament si era la prevista, però veiem que hi ha foc repartit tant en la base del monument on estan les escenes, les divertides escenes, perquè hem de dir que la caricatura del monument, de les escenes més pròximes i en les que la crítica i la sàtira es fa més patent i més palesa, s'han conformat este monument que té aquest aspecte innovador, però que ha fet riure a molts precisament per això, per l'aspecte caricaturesc i còmic de moltes de les figures. Hem de dir que són al voltant d'unes 50 les figures que completen este monument, i que a més també els artistes
s'han trencat un poc el cap perquè han jugat també amb les paraules i amb els jocs fonètics que poden derivar-se a partir de la paraula banda, no? I ahí estava un poquet la ironia, la comicitat també d'este monument a través de tots els rètols que es podien veure. Els bombers estan tots preparats perquè te pugui transcórrer de la manera més segura. No oblidem que avui estan treballant moltíssim i que a més han hagut de vindre reforços a la ciutat de València perquè tot transcorre de la millor manera possible. Estaven precisament responsables de els equips de bombers que s'encarreguen de la crema en València, que recibeixen moltes peticions per a que bombers d'altres localitats, inclús des de París, han arribat bombers a València per a viure professionalment la crema. Venen a treballar, això és cert, però que són tantíssimes les peticions dels bombers que pràcticament d'arreu del món se li fan per a que puguen ser acceptades, per a treballar en una col·laboració tan espectacular. Perquè clar, per a un bomber, imaginen-se, de l'estranger, que li puguen dir, no, és que hi ha una festa tradicional i centenària en València en la que se dediquen a cremar monuments en el carrer, però un bomber és una cosa extraordinària, no? I la viuen a més en moltíssima passió. I tant que sí. Mira, sembla que és que el foc de dins mateixa dels instruments, quina imatge més bonica. I si a nivell professional la nostra festa, la festa major de València, traspassa fronteres, no diguem a nivell turístic, és increïble, els turistes i la gent d'altres comunitats que arriben fins a València, que en estos dies pot arribar a duplicar pràcticament la població. No queda venir una plaça i quantíssimes cases de valencians s'ha acollit a amics i alguns apuntats, no, jo també a les falles, si tienes un sofà cama por ahí, no, toca, viene-te'n perquè són ni aquí no dorm, ni aquí no dorm. I efectivament quanta gent estarà patint hores de son per a que un any menys es complisca esta tradició, este miracle pràcticament en el que precisament això, la unió d'un equip, d'una comissió, d'un barri, plante una il·lusió cada any, com és la Falla. Un preciós homenatge el que han fet Villanueva i Santa Eulàlia, des d'ací volem sumar-nos a una enhorabona comuna de tots els valencians perquè el monument és extraordinari i ret homenatge al voltant de 500 bandes que hi ha a la comunitat valenciana, moltes d'elles centenàries, com és precisament la titular municipal, que si no recordo mal el pròxim 6 d'abril celebrarà per tot lo gran un concert en el Palau de la Música per a tal de commemorar aquest centenari, i vendran les bandes municipals també de Castelló i d'Alacant per a tindre una celebració gran com se la mereixen, clar que sí, perquè és part de la nostra cultura i 100 anys es diuen pronte. Tantíssimes agrupacions musicals de tantes localitats i tants pobles, tants músics que són o han sigut, perquè qui ha format part d'una banda de música, jo crec que aquestes coses que no s'oblida mai, que se deixen la tuba o el clarinet als fills o als nets, és una tradició, pot tindre un escenari de luxe extraordinari, com comentaves, Carolina, que pugui ser el Palau per a un concert extraordinari, poden arribar a la categoria de qualsevol orquestra, no diré ja sinfònica, no voldré posar-me excessivament adulador, però un concert d'una bona banda pues, té un nivell musical realment extraordinari. Després hi ha l'altra dimensió de la banda de música, la del passacarrer, la que forma part de la Falla i de la festa de manera indissoluble, la que forma part de l'esperit també més divertit de la festa i que acompanya els fallers i les falleres en els passacarrers. I toca... Estan cremant-se, veiem que s'està cremant el monument oficial de la plaça de l'Ajuntament, però, Ximo, també estan cremant-se, o acaben de cremar-se,
altres monuments. Què et sembla si anem a connectar amb els nostres companys que estan precisament en la Jordana? Pues cap allà ens n'anem, un altre monument realment extraordinari, el que s'ha endut el Premi enguany de la categoria especial, dedicat a la Mare Natura. També flames deuen ser ara mateix i anem a contemplar-les. Bé, doncs estem en la Jordana, en Natura Mare, lo que queda de Natura Mare. Han vist eixa falla del primer premi especial, impressionant, ha sigut una crema impressionant, i és impressionant que només ara quede cendra i flames, fusta. Manu, la renovació del foc. La renovació del foc i de la temperatura, però que encara que vostès vegin que fa un poc d'aire, volia dir, la veritat és que ja ha entrat un poquet en caloreta. Gràcies a que donar gràcies especialment als 16 bombers que, tan magnífica faena han fet, perquè creme com toca una comissió de primera i el millor monument d'aquest exercici faller. Això queden cendres que s'emporten la il·lusió de tota una comissió. Una comissió, José, que ha treballat dur i de molt de valent. Una comissió que ha treballat dur, una comissió presidida per Pere Borrego, i des d'ací tornem a donar-li una abraçada i l'enhorabona a Imma, a la fallera major, a tots els fallers de la falla. També enhorabona a aquest preciós, meravellós castell de focs d'artifici de Vicent Cavaller que ha precedit la cremada d'esta falla, primer premi categoria especial. Recordem una vegada més, coronació a aquest 50 aniversari de categoria especial. Estem veient imatges repetides, les millors imatges, les millors postals d'esta crema. Són les millors postals d'un monument que ja ha passat a la història de les falles. 5 anys ha tardat na Jordana en cremar una nit com avui el millor monument de totes les categories, per això és la secció especial. 5 anys que ho han fet amb història i amb la categoria que correspon a un districte emblemàtic com és el Carme de València. 5 anys que la comissió no oblida, però que és un trampolí per a dins de 6 quan celebren el 125 aniversari. Ahir a res. 125 aniversari, enguany el 50enari en categoria especial, que ja és 50 anys en categoria especial. Molts anys. Bé, Manu, on anem? Ens n'anem. I ara és el moment, amics, de donar-los un bes, donar-los les gràcies, però sobretot dir que ara ja sí que podem dir visquen les falles del 2004. Gràcies per tot i bona nit. Efectivament, visquen les falles del 2004, perquè crida molt l'atenció, almenys a mi, que soc d'altres terres, veure com la gent a partir de demà tot torna a la calma, i pel que és al món dels artistes fallers ja es posen a pensar en què és el que plantaran l'any que ve. Es posen en contacte amb les comissions, presenten els primers dibuixos. La veritat és que no paren. Molts artistes, efectivament, inclús depèn d'alguna manera de que el treball que s'ha fet en el monument ha sigut de l'agrada de la comissió per a renovar un contracte per al pròxim any o un compromís per al pròxim any. Molts comissionats ja poden tindre en alguna reunió o en algun sopar de sobaquillo de la comissió de la falla, poden tindre, ja, pues jo tinc aquesta idea, podríem dir-li a l'artista. Molts participen efectivament no només en la idea general de lo que puga ser el monument, sinó del que puga traslladar el barri a
menys que donar-la enhorabona tant a la pirotècnia com als artistes, la distribució, la manera en la que les càrregues han estat disposades en el monument han donat com a resultat allò que veuen vostès, és una cremada ortodoxa i perfecta. Nota que si queda només en peu l'estructura d'una falla que pesava 7.000 quilos i queda sense res, quedarà feta cendra, que és la fi de totes les falles. Personalment soc partidari del que està passant ara mateix en com està cremant la falla de l'Ajuntament d'enguany. És que la estructura que suporta i que veuen l'esquelet del monument encara aguante el voràs abans de les flames i encara puguem veure el treball interior, la minuciosa arquitectura de fusta que conforma el monument. Vegem a Vanessa, el senyor Grau i la resta de les amigues que han composat el seu acord d'honor en uns moments els quals des d'ací, des de Canal 9 Televisió Valenciana, estem posant les imatges i també part de banda sonora que formaran part inesborrable, per descomptar, de les seues vides. Segurament per a ella és un moment, serà un moment inoblidable perquè clar, saben que no acaba la seva feina, el seu regnat, però no cap dubte que esta nit que culminen el que són les falles en si, les festes de les falles de València, és una nit plena d'emoció. Vegem com està cremant de bé esta falla, que ja li queda molt poc temps. Ha sigut i sempre ho és un punt de referència, conforme hem dit, al llarg de la retransmissió, una falla que, com saben sobradament, queda fora de concurs i que té com a recompensa per als artistes l'aprovació popular, el que el poble la faça seua i forme part de la galeria de monuments que s'han plantat en la plaça de l'Ajuntament i que queden en la memòria. Esta falla, este monument del 2003, Bandas, així anomenat, per descomptat, formarà part de la millor galeria de falles de monuments plantades en la plaça. Mentre veuen el treball incansable dels bombers, és una plaça, moltes voltes ho hem dit, magnífica per a una mascletà. Pareix que estiguera dissenyada per al soroll i per al ritme de les mascletades, però què dir també de la cremar, la quantitat de gent que pot aglutinar-se al voltant del monument, al voltant de les flames i disfrutar del moment més especial de la nit de Sant Josep, que és este. Hem de dir que enguany han sigut dos els artistes que han plantat a la plaça de l'Ajuntament, com estem dient tota la nit, Agustín Villanueva i Alejandro Santa Eulàlia, però que ja s'ha donat en anys anteriors l'ocasió de que fins i tot plantarà així en esta plaça una cooperativa d'artistes. O sigui que el treball en conjunt de més d'un artista tampoc és una experiència completament nova. No, efectivament, Carolina, no és el primer exercici, ni serà l'últim, afortunadament, que esta falla de referència, la de la plaça de l'Ajuntament, la més significativa del Cap i Casal, sense menysprear ni molt menys els monuments magnífics de categoria especial, se realitzen com a treball en conjunt de diversos tallers, d'agrupacions d'artesans que treballen al servici d'una idea, en este cas, ja diguem, la de les bandes de música. Bandes que estan acompanyant-nos com a banda sonora també tota la nit, clar, seria
no podríem entendre la festa a València, ni als poblets, ni a tots els pobles de la comunitat valenciana si no fora per les bandes i per la música i els moments que ens fan viure. Fem alguna explicació d'Alfonso Grau al voltant de la estructura precisament del monument i la manera en la que està aguantant la flama i la manera en la que estava suportant els remats més importants, més voluminosos. Veig com queda aquesta espècie de Torre Eiffel que conforma... Que està caent un poquet a poquet. Com cara a l'esquela del monument. Ens deixa en la memòria el que hi havia, el gran saxofó i la enorme tuba, que eren el leitmotiv visual central més important del monument de Villanueva i Santa Eulàlia. 61 anys fa que es planten falles, que es planta falla al cim, a la plaça de l'Ajuntament. Concretament va ser l'any 1942 quan es va plantar la primera falla i el mestre faller va ser Regino Mas. Ja fa temps. A més va ser l'any també que començava a haver categoria especial, començaren les falles a tindre... No voldria, Carolina, tirarme a farols en estos moments. No sé si ho he dit en alguna ocasió, en alguna retransmissió, però tinc l'orgull i així ho dic, de ser família llunyana, no massa llunyana de tota manera, perquè com saben el mestre Regino Mas és de Benifaió de la Ribera i servidor té branca familiar relacionada en el mestre Regino Mas, no que algo porte en la sang de qui va ser l'inventor de la falla moderna, de la falla contemporània tal qual l'entenem fins ara. I escoltem, em plena d'orgull poder-ho dir en una retransmissió de Canal 9. Va ser efectivament aquell any 1942 quan de l'enginy del gran Regino Mas va eixir el concepte del que encara avui en dia coneixem com a falla. Mira que bonica imatge de totes les espurnes, que també podem veure l'hora, estem completament en directe, passa un poquet de la 1:30 de la matinada i ja quasi això s'està acabant. Entrem de ple en la primavera i entrem de la mà del foc purificador que ens deixen les falles. Dis-me clàssic, Carolina. Clàssic. Dis-me clàssic, però estic tirant en falta alguna llagrimeta per part de la fallera. Sí que està sencera, sí, Vanessa Lerma. Jo crec que ens faltaria per arrodonir una retransmissió tradicional una perleta en la galta de Vanessa. La galteta de Vanessa, dic que sí. És clàssic, però no... Ja està molt sencera. La ves molt sencera, somrient, en un perfil majestuós, però vaja, la processió anirà per dins. Sí, a més, veig que somriu, però està un poquet tristota. No voldria que se m'interpretara malament. Però miren, era una estampa festera final con cal. Però vaja, cada bus per ser sentiments conforme li apeteix. Sí, per això t'he dit que la veig un poquet tristota. Però clar, també està disfrutant al màxim d'este moment que quedarà plasmat en la seva retina i que serà per a sempre. I l'estructura de la falla que aguanta. És d'aixes coses que queden per a tota la vida. I dius, mira, jo vaig ser reineta d'una falla valenciana, jo podrà dir passat el temps, i bueno, per a la família també és un treball especial, perquè si no fora per aquestes mares també i per aquests pares que també pues apoyen, estan al costat de les falleres, i part de les
de les falleretes que tinguin o no càrrec o responsabilitat en una comissió fins a la més alta representació que ha sigut Vanessa enguany. Així estem veient les millors imatges de la crema de la falla de l'Ajuntament. És el moment de ser mascletada o el castell que hem pogut veure abans de la crema oficial. Mascletà de colors que ha tintat de roig la plaça de l'Ajuntament, esos poderosos volcans que la pirotècnia Cavaller de Montcada ha disposat al voltant del monument. Molta força, ha sigut molt bonic, ha sigut majestuós, com tocava per a un moment i per a una falla com esta. I aquí així veiem també com queda retratada l'estructura d'esta falla. Soberbia la crema. Estem ara recordant algun dels moments més espectaculars quan tot el monument prenia flama, i la veritat és que hem de felicitar i felicitar-nos de la manera en què ha sigut disposada esta crema. I aquí totes la fallera i la cordoner, totes les 13 joves que estan disfrutant d'estos moments, i que hem de dir també que hi havia representants de les festes de Castelló i de les festes d'Alacant. Castelló està pràcticament dins de les seues celebracions grans. Damunt de la Madalena, eh? Sí. I a Alacant li falta molt poquet, només que donaran la benvinguda a l'estiu. I ja n'hi ha ganes a Castelló d'escoltar el Madalena Beatle i de viure en intensitat també les festes de la capital de la Plana. Veiem este bonico plano de Vanessa i d'algunes de les integrants de la seva cor d'honor. Jo crec que Vanessa no vol perdre res per a tal volta, no vol que les llàgrimes empanyen este moment tan bonic per una fallera, perquè només ella ahí va en terra. Només les falleres saben lo que es pot sentir en un moment com este. Rep Vanessa la felicitació de Rita Barberà, l'alcaldessa de València. La crema ha sigut espectacular. Hem d'estar comentant algun dels aspectes d'esta mitja horeta llarga que hem viscut de la crema de la falla de l'Ajuntament. Soberbia. Enhorabona per a tots els que han intervingut en que el final d'esta festa hagi sigut el que cal. Pues així acaba la nostra feina. Així ha acabat Ximul la retransmissió d'esta nit de la crema. Ha tingut moments molt intensos i ara és el moment de posar-nos a preparar les falles del 2004. Moltes gràcies per estar al nostre costat, per seguir la retransmissió en directe que els ha oferit Canal 9 Televisió Valenciana. Molt bona nit. Fins l'any que ve, que vagin vivint ja en les falles del 2004, amics.